El rei Borni, Cerca de tu casa, La propera pell i 100 metros són les pel·lícules que formen part del Cicle Gaudí, un projecte al que s'ha adherit l'Ajuntament de Cardedeu per promoure el cinema català. Doncs el Cicle Gaudí és un cicle que vol ser un circuit d'exhibició de pel·lícules produïdes a Catalunya, ja siguin en català o en qualsevol altra llengua, i és un projecte que ara mateix doncs, integrem i s'acull a 12 municipis diferents d'aquí de la demarcació de Barcelona, entre els quals hi ha Cardedeu, i això, i és un projecte doncs, que impulsa molt des de Generalitat i des de Diputació, conjuntament amb l'Acadèmia de Cinema Català. Dijous 15 de setembre, a l'Esbarjo Verdi, es podrà veure la primera producció cinematogràfica catalana, El rei Borni, del director Marc Crauet. Mentre duri el circuit, els 12 municipis adherits projectaran a les seves sales de cinema les mateixes pel·lícules i els mateixos dies fins al desembre. Un 8% d'espectadors doncs, opten per pel·lícules en català, però segurament no és perquè no vulguin, sinó perquè justament no les troben amb prou fluïdesa. Llavors una mica s'ha buscat fer aquest tipus de circuit justament per oferir molt més apropar aquestes produccions catalanes al públic en general i fer créixer aquest espectador, diguéssim. A més d'aquestes produccions cinematogràfiques, també hi haurà una sessió especial on es projectarà la pel·lícula Ebre, del Bressol a la Batalla. El preu per poder veure les pel·lícules a l'Esbarjo Verdi de Cardedeu serà de 4,50 euros i es podran aplicar els descomptes habituals.